A Control Group ajudem a tota mena d'organitzacions des de fa més de 40 anys a la transformació digital dels seus negocis. Som un dels grans partners d'Espanya de la multinacional tecnològica americana HP i de la britànica Sage. Ens dediquem a donar un servei d'alta qualitat, acompanyant a les organitzacions en el seu viatge de transformació digital per ser més productives, més competitives i més eficients. Tenim un valor inigualable. Són les persones, els nostres empleats, els nostres partners i, per descomptat, els nostres clients. La clau de la transformació no és la tecnologia, són les persones, la manera en què aprenen i treballen per transformar les nostres vides. Fa 40 anys que perseguim la mateixa meta, ajudar a créixer i transformar digitalment a tota classe d'organitzacions independentment de la seva mida.